Balaguer ha estat escenari aquest diumenge d'una nova edició de la Fira d'Entitats que s'ha celebrat durant tot el matí a la plaça Mercadal. Aquest certamen fa més de 20 anys que se celebra i la finalitat és donar a conèixer el teixit associatiu de la ciutat a través d'un matí ple de parades i activitats. La fira s'organitza des de la taula d'entitats amb la col·laboració dels serveis socials de la Noguera, del Pla d'Acció Comunitària Inclusiva La Noguera i de la Paeria de Balaguer. Des de l'organització, Josep Lluís Bonet i Anna Solà s'han mostrat molt satisfets de com s'ha desenvolupat el certamen, tot i algun plugim, i també de la participació que hi ha hagut, prop de 60 entitats. Bé, com veieu, la Fira d'Entitats enguany, malgrat el temps que no acompanyi prou, però on estem sortint bé, doncs hi ha moltes entitats que estan participant i, evidentment, el principal objectiu és que la població en general pugui conèixer quines són les entitats, associacions que tenim a la nostra ciutat i comarca, i puguin també participar en un espai de comunitari on puguin desenvolupar aquestes accions que s'estan duent a terme en cada una de les entitats. Sí, clar, una de les coses més interessants que tenim és que les entitats puguin relacionar-se i puguin parlar entre elles perquè també puguin crear sinergies, que puguin desenvolupar diverses accions col·laborant entre unes i les altres, no? Jo crec que l'hem de valorar molt positiva aquesta fira. S'ha recuperat gairebé amb un 100% de les entitats que teníem abans de la pandèmia i bé, aquest espai és tant per la gent que ve a saber què és aquesta entitat o com funciona, com per les mateixes entitats. Pel que fa al format de la fira, s'ha mantingut l'espai de les parades informatives de les entitats, però alhora s'ha volgut que un any més el certamen fos participatiu, per la qual cosa s'ha dissenyat amb diferents espais, cadascun amb propostes i tallers per a edats i gustos diferents. A la fira hi han participat entitats de tot tipus, de caire social, de lleure, cultural, de salut, drets civils, diversitat, col·lectius d'immigrants i altres que treballen a nivell comunitari. El certamen també ha comptat amb un espai anomenat Altaveu, on s'han fet diferents actuacions musicals. Al llarg del matí, les entitats han explicat als visitants el que ofereixen. A més, algunes, com Swing Noguera, han ofert un taller. El que fem és promoure el swing, i el swing és un ball, en definitiva, superdivertit, no? Superenèrgic, i penso que al final la gent es sent molt atreta per aquesta dinàmica de funcionament que tenim. I res, avui estem aquí a la Fira d'Entitats, que està tot ple de paradetes, i el que hem fet és intentar que la gent deixés les paradetes i vingués a acollir-se amb nosaltres, i hem fet una mica de passos individuals, que li diem jazz steps, i passos en parella, que li diem l'indie hop, que és una de les modalitats que promovem dins de la música, que és el swing. Com a novetat, s'ha celebrat el concurs gastronòmic Descobrint nous plats, al qual hi podia participar qualsevol ciutadà amb un plat cuinat. Un jurat format per diferents restauradors han escollit el millor plat, que ara oferiran a les seves cartes durant un temps determinat. Els guanyadors han estat els callos de Blasiet, com a plat entrant de Llum Arinyó, els canelons de la Maria, com a primer plat de Maria Camarasa, vedella a la jardinera, com a segon plat de Maria Carme Camarasa, babarois de pinya de Chantal Balàs i pastills de xocolata d'Arlet Balagueró, com a postres. Des de la Societat Gastronòmica Comtat d'Urgell, Cristina Bonet i Julià Sala han destacat la gran qualitat de les 11 propostes presentades. Pues sí, moltíssim, perquè la veritat és que és una cosa que cada dia agrada més, el que és tot gastronomia, i ens ha sorprès moltíssim perquè la gent ho ha acceptat molt bé i que hi ha hagut una deliberació per part dels gastrònoms perquè hi havia molt bon nivell de tot. Aleshores han sortit un entrant, un primer plat, un segon plat i 2 postres. Hem tingut el temps molt limitat, és el primer cop, però han passat molta gent per aquí i ens han dit que per l'any que ve que s'apuntaran i confiem que vagi a més, a veure fins on arribem. Però la veritat és que avui estem molt contents. A la parada de la Fira d'Entitats de la Penya Barcelonista de Balaguer s'han exposat les 3 copes del triplet del Barça, en motiu de la celebració dels 50 anys de la penya. La jornada l'ha tancat l'actuació del grup Aire Flamenco.